Espanya i Catalunya comparteixen moltes coses, però n'hi ha una que no la comparteixen, la forma de governar Catalunya. El 64,1% de la gent de Catalunya opina que s'ha de decidir més coses des d'aquí. Però des del govern central intenten tot el contrari. Els escons no sumen per canviar la Constitució. Llavors, com canviem les coses per governar-nos més a nosaltres mateixos? Convertir Catalunya en un estat de ple dret és difícil, però és possible per una raó. Només depèn de nosaltres. Si una majoria vota a favor, tant Catalunya com Espanya podran governar-se com vulguin sense discussions constants. Perquè no es tracta de separar-nos, es tracta de canviar de relació. Una relació d'igual a igual on seguirem compartint moltes coses.